fa un mes, sí, o així, vaig haver de tallar la tanca que veieu aquí darrere, perquè crec que en anys no s'havia podat. Bé, per això se'ls veu desendreçats. I s'havia generat literalment un munt de por d'escombraries que m'arribava pràcticament al maluc. I això és el que tinc, un petit contenidor, i com un cop a la setmana venen a recollir les escombraries vegetals, he trigat un mes, pràcticament, en anar buidant cada setmana una mica d'aquest munt de poda i d'escombraries. I això m'ha fet recordar que en el caràcter ens passa igual, però hi ha moltes coses que canviar, que podar del nostre caràcter, de la nostra vida, que cal canviar. Però la nostra capacitat d'assumir tant canvi és limitada, per això Déu ens va mostrant a poc a poc les coses que cal anar canviant. És un treball d'una vida. Però no t'impacientis, perquè encara no vegis resultats. Alguns resultats es van veient a poc a poc. Tingues confiança.